Jorge Pardo, reconegut com el millor músic de jazz d'Europa l'any 2013 i Premi de la Música i les Arts l'any 2015, és aquests dies a Palma preparant el concert que oferirà el pròxim dimecres juntament amb el Gremi Jazz Orquestra, una nova formació dirigida per Toni Cuenca i formada per alguns professors i alumnes del Gremi. Pues son un montón de material mío, pues de los últimos 20 años, diría, que va a ser grabado para la banda sonora de una película que me han hecho, una productora francesa que se va a llamar Trance, se estrenará la próxima primavera. Y bueno, todo eso pasado por las manos de Tony y de todos los colegas que somos aquí, de una muy buena orquesta. Jorge Pardo és considerat el millor saxofonista i flautista flamenc de la història i ha treballat en figures capdals com Paco de Lucía, Camarón de la Isla o Chick Corea. Avui, prop de 200 alumnes de centres escolars han pogut gaudir de l'assaig que han duit a terme Pardo i la banda. És una de les activitats en què han participat avui els joves i que s'enmarquen dins la programació del Festival de Jazz de Palma. El estil és molt original, a part és... Eso es muy variado, puede ir de una cosa muy simple como el swing, ir por el blues o ir a algo más complicado que se junta con lo actual. El concert de Jorge Pardo, acompanyat del Gremi Jazz Orquestra, se celebrarà aquest dimecres a les 9:30 del vespre a la sala Gremi, a Palma.